tens l'amor i acaricies la glòria. Amb la punta dels dits. Jo reconec que de petit, amb la guitarra, doncs, jo penso que molts de nosaltres ens hagués agradat ser en Serrat, no? I se'l seguia, no?, des de sempre. I aquella cançó de Pare i tot allò, doncs, ho recordo amb molt de carinyo. És un tipus estimat arreu del món, a tot arreu que vas, de Llatinoamèrica, és un déu. Però sobretot, a part, lògicament, per el que se l'estima per la professió, és per la seva persona, no?, pel seu carisma, la seva forma de ser. Jo penso que sempre és el millor piropo que et poden donar, no?, a un artista. Sempre és difícil posar-te a la pell del Serrat, però no es tracta d'això, es tracta d'un homenatge i es tracta de fer-ho a la teva manera i sempre que hi hagi aquella essència d'ell, no?, que evidentment hi és. Però això és la màgia de la música, no?, que quan tu agafes un autor que és la primera vegada que tu treballes amb aquell autor, fa que tu també cantis diferent. Doncs imagina't, agafar una cançó d'en Serrat i fer-la teva és una fusió, jo penso que molt estranya i molt especial. Ja tens l'amor i no pots fer-te enrere. No demanis justícia, ets tu qui tira els daus. Realment, un el que pretén sempre és que apareixi aquell amor, però no buscar-lo, no? És una cosa que potser és lo maco de l'amor, que no es programa, no? És una cosa que sorgeix, és improvisat, tu t'aixeques al dematí i dius, bueno, què em passarà avui, no? Doncs a lo millor aquell dia sorgeix i passa i et dona una empenta i aquí està, no? Però conforme passen els anys i et fas gran, vius l'amor cada vegada més real, no?, i més directe, i això ho traslades, no?, les cançons, i ja dir, lluitant sempre per l'amor, ara que el tens, ara te n'adones que potser no és tan màgic com tu pensaves, que te les fa passar més putes del que tu t'imaginaves, no? Pues funciona a todo, no te va a dejar. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc el cor d'una petxina, sol a fons del comellà i el jazz de la salvatgina. Oh, la lluna que s'afina a morir, carena enllà. Fanies que ha bucat el balcó, he perdut el jornal. Tenir com a padrí personal el Joan Manel ha significat emportar-me en la bronca més, que recordi jo, la bronca més gran per no estudiar piano va ser seva. Bueno, quan l'escolto com si fos el, no sé, el Bob Dylan, una persona, un artista, i després hi ha el Joan Manel persona i el Joan Manel artista. I sempre tothom des del principi, des que jo vaig començar a fer música i això, sempre he intentat que el primer disc el vaig treure amb BMG i BMG volia que féssim un duet i tal, i tothom sempre volia que féssim coses junts, i també era una manera d'aprofitar que tenia tan a prop el Joan i que no només fos un padrí, el meu padrí, sinó que fos també el padrí artístic meu, i el Joan sempre ha intentat allunyar-se d'això, fins ara, que potser farem coses junts ja i això, però ara ja porto més de 10 anys amb això, ja tocaria, no? Jo amb el Joan Manel el vaig conèixer, és difícil les neurones, perquè això... Em sembla que era, o sigui, jo estava amb el grup Iceberg, amb Iceberg, i va ser, això devia ser l'any 72, o 71, 72, perquè era abans de fer Iceberg, que per cert, ell ens va ajudar, ens va financiar arrel d'una... Estava amb el Maria Albero, tenien una espècie d'oficina, i ens va ajudar a fer el primer disc d'Iceberg. Jo estava tocant amb música urbana amb el Joan Albert Amargós i va fer una gira pels barris, que va dir Serrat als barris. No sé si us en recordeu, però això estem parlant de l'any 70...
74 o 73, eh? I va ser allà que el vaig conèixer, però a més vaig tocar amb ell, o sigui que va ser conèixer-lo i tocar amb ell. El que sí que és veritat és que dona un rotllo especial, el Joan Manel, de l'escenari, té una història especial, això és la veritat. Aleshores, el primer sentiment que jo recordo, crec que era el grec, el teatre grec, una actuació que vam fer per allà a la vora del Tal com raja. A part de la il·lusió dels pares en aquella època. Ah, sí? Som un fill com el Joan Manel Serrat. L'alegria de donar de la família va ser immensa. Jo em sembla que va ser el regal més maco a l'artista que he tocat que el que he fet més il·lusió dels meus pares. Me recordo que ens va invitar, quan vam pujar cap a París, no sé si era la pujada o la baixada, que ens va invitar tot el grup a Música Urbana, que vam anar a menjar el Paul Bocuse de Lyon. Va ser una passada, perquè allà només hi havia marquesos, senyores, molts collars, i nosaltres anàvem en plan hippie total. Que me'n recordo que portava un abric que estava descosit, i vaig pensar, el vaig donar a la guarda-rupia i dic, a veure si me'l cosiran i tot, però potser me'l cosen. Però no me'l van cosir. Però vull dir que és un bon vivant, el Joan Manel sap viure. La cosa última és potser fent aquest tema que hem fet junts, el posar al baix que li he calcat la veu, o sigui, ha sigut fer un càlcul de la veu, o sigui, tocar amb el baix, pues, escoltar cada frase d'ell i fer-la igual, intentant vibrar igual, fer els lisats, o sigui, copiant-lo, pues, se'm van saltar les llàgrimes en un moment donat, això sí que li podia confessar, en un moment donat em va emocionar tant que hasta em va saltar una llàgrima i tot. Quan treballes amb algú que vull dir que fa les coses bé i té talent i tal, però sempre és enriquidor i poder ser partícip d'aquest treball, però sempre és collonot. I que li agradi a ell el que fa, el que ha fet per ell. Si que hagi complicitat amb el treball, amb això, amb el músic i tal, doncs... És un privilegi. És un privilegi. Jo vaig néixer, neix la brisa a la vora de la mà. Amic del sol i de sa pluja, vaig aprendre a volar. És així com jo vull viure. Es vent que es mou i es lliure entre sa gent. La despertarà el vent d'un cop als finestrons. És tan llarg i ample el llit i són freds els llençols. Ha sigut una putada no néixer 70 anys abans o 70 anys després i no haver tingut l'oportunitat d'escoltar cançons del Serrat. Com ahir, com demà. Em sembla un personatge entranyable i meravellós i molt dolç i molt... Jo no penso que sigui una situació difícil ni complicada ser la tieta del Serrat, sinó és la vida a vegades porta aquestes coses, no? Els personatges que són com molt interioritzats, com molt reflexius, com molt profuns en ells mateixos, se'ls ha de deixar ser com són. Ningú té cap dret a canviar-los. Ningú té cap dret a dir-li a una persona que no riu mai, riu, per favor, no? Perquè riure no és cap símptoma de felicitat, ni molt menys, no? I un got d'aigua mig buit. Quan es lleva la tieta, hi ha un missal a dormir damunt la taula. De totes les famílies n'hi ha una d'aquestes tietes, no? És el producte també d'una societat de postguerra i d'una identitat basada en el sofriment, en el patiment i amb el donar-se amor als altres. I penso que el Joan, quan va fer aquesta cançó, realment ho va pintar absolutament perfecte. Jo penso que és totes les grans cançons que s'han fet en aquest país, vull dir, serà difícil superar una cançó com aquesta, no? Tota la cançó és una obra d'art, és una absolutament una obra d'art. És l'orgull de qui té algú. Segurament el Serrat és un personatge que ha arribat a molta gent perquè és el tio proper, el tio senzill, no? El tio que els diumenges a la tarda, quan hi ha futbol i està a Barcelona, va al camp del Barça al seu seient, com jo i com molta gent. Els seguidors van per un cantó i l'orquestra va per un altre, és evident, eh? Tot un cirerer florit. Murmuri de
miraré... Perquè les cançons del Joan tenen tall, eh? O sigui que hi ha tall, i per una actriu, doncs, o per un actor, quan tens, quan tens una lletra que pots interpretar i una partitura inspirada, és facilíssim. O sigui, deixant-hi anar, naturalment, expressant-la i donant el teu sentiment i la teva forma de veure-la i d'allò, però cantar les cançons del Joan, vaja, és que se'n van soles i caminen soles. I sí que és cert que ha cantat sempre molt a la natura. En el fons és el que tots voldríem i estimem, el que passa que és complicat, no? Però sí que un dels amors, jo crec, que del Joan és la natura. Per això li dedica aquestes cançons meravelloses que li surten. Ara, digueu-me què li han fet al riu. Doncs és una cançó que jo l'he escollit bàsicament perquè és un diàleg que jo havia mantingut amb el meu propi pare. Quan jo anava a visitar Ornal, ell sempre passejava per la muntanya, anava a buscar rovellons i sempre m'explicava com es anava i es havia anat deteriorant tota aquella muntanya, tot el bosc, que amb els meus germans, amb ell, amb el meu pare, amb la meva mare, i anàvem a passejar. Jo crec que el Serrat amb aquesta cançó s'avança en el seu temps i té la visió del que ara estem vivint. L'any 73, que per cert jo llavors no cantava, era una espectadora d'ell i de tots els altres col·legues de la cançó. Jo vaig començar el 76, el meu primer disc, i ell ja tenia aquesta visió del que ara en diem sostenibilitat, de la degradació del medi ambient, i és curiós veure aquesta anticipació en el temps d'ell. No sé si el món podrà ser millor. Saps que l'Espriu deia, parlo d'esperança, desesperançat? I aquesta potser seria una mica la meva divisa, no? Ara ja són aquí monstres de carn amb cucs de ferro. Pare, no, no tingueu por, digueu que no, que jo us espero. Vam començar llogant i et vaig anar estimant de mica en mica. Home, de mica en mica és una cosa que jo crec que és el ritme de Glissando, eh? I de totes les coses de la vida, de mica en mica. Quines coses van ràpid? No ho sé. Les importants van de mica en mica. Hi ha amors que són de mica en mica, hi ha amors que són bastant fugaços, i hi ha vegades que justament de tant de mica en mica, doncs les coses s'acaben distanciant. Se'm va anar tot de cop i et vaig anar perdent de mica en mica. Jo recordo els dissabtes al matí a casa fent neteja a tota la família amb el Mediterrani de fons a tot drap. Sempre he pensat que el Serrat és un gran mestre, és un didàctic, perquè tot el que explica s'entén. Fins i tot una nena com jo entenia les lletres del Serrat. No eren superfilosòfiques i de coses tan transcendentals que no les entén ni ell. No, era fàcil. I això a mi em cridava molt l'atenció. Bé, quan parlàvem de tot allò de les programacions, va, que sona fatal, eh? Però... que no sigui un de joguet. Com un conill menut. En Snoopy era el seu heroi i li agradava jugar com un noi. El Maceda, el Calderer... El Rú.
Rumenigue, Satrústegui, López Dufarte, Zamora, Gordillo, tots aquests, Narconada, Camacho, Santillana, Troviani, el Naranjito. En Pelé era en Pelé, i Maradona un i prou, Di Stefano era un pou de picardia. Honor i glòria als qui han fet que arribi el sol del nostre futbol de cada dia. Tots tenen el seu mèrit, lo seu a cadascú, però per mi... Jo crec que en Joan Manuel Serrat... Molt bo el que diria, Gigi, però t'enfadis. Primer passa lletra i després passa música. Saps, sempre... Tu què fas primer, la música o la lletra? En Serrat segur que passa lletra. I segur que el tio que li fas arranjament se caga amb ell a cada compàs. Perquè és veure que ell canta, no? I els altres van darrere així com poden. O sigui, tots els artistes són més o manco normals. Tots són iguals, més o manco. I tant en tant que el cu té un pico de qualitat, i en Serrat ja ha caigut dins aquest moment en cançons com per exemple la del Cubada, no? Que això ja és una altra cosa. O sigui, nosaltres ens dedicàvem a fer música i fer cançons. I tant en tant surt un artista que fa una cançó com aquesta, no? Comparat amb tot l'altre que té en Serrat, crec que podria ser, si haguessin sabut en el seu moment, podria ser una cançó d'Antònia Font, no? Cubada, perfectament. El millor que ha fet aquest home és cantar en català i en castellà i que ningú s'enfadi. Ni els castellans ni els catalans. Ningú s'ha enfadat amb ell, tothom l'estima en locura. Jo crec que això, supos que té qualque secret de fer que és així, però crec que és la seva gran victòria en aquesta vida. Cosa que a mi m'apareix personalment el més normal del món, no? Que ningú s'hagi d'enfadar amb ell per aquest motiu, però el que resulta que sí que passa en tots els altres, crec que se sabran victòries que ell no li hagi passat. No, hem decidit aquesta cançó perquè som grans futbolistes, tot el grup. I perquè és guapa, també. No, perquè encara que no en tinguem ni idea, sempre m'ha agradat tot el tema del futbol. I perquè tenim un disco amb una portada de futbolistes. I mira, ja que érem. En Pelé era en Pelé, i Maradona un i prou, Di Stefano era un pou de picardia. Humor, com era? Amor i glòria als qui, del nostre futbol de cada dia. Tots tenen el seu mèrit, el seu a cadascú, però per mi ningú, com en Cubala. I es prega el respectable silenci, que pels tina l'han lleudit, en faré 5 cèntims. Han de fer un altre partit, no fa falta ara, ja. Vale. Saps, ja torno a riure amb qualsevol cosa. Saps, el gerani ha florit a casa meva. Jo vaig començar amb 17 anys i la primera cançó que vaig versionar va ser el Paroles d'amor d'en Serrat. Ara m'ha tocat fer, al cap de 5 anys més, vaig versionar on me'n vaig a peu. I ara l'Ara que tinc 20 anys. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc la mort. Home, jo
crec que tots els artistes, quan comencem a cantar, no et dones compte de la importància que pots tenir al cap de 15, 20 o 30 anys. Jo crec que en Serrat, per mi, és un mestre, per mi és un monstre. És un rumbero i ell no ho sap. És una de les coses que jo sempre he dit, perquè totes les lletres del Serrat i totes les músiques del Serrat es poden versionar per rumba. Les lletres són igual que la música, inacabable. La música no l'acabes. Les harmonies, pots jugar amb les harmonies i no les acabaràs. I cada cançó forma part d'un pensament, forma part d'una manera de viure, forma part d'una manera de ser. Jo tinc un amor petit i llaminer com un infant. Un amor escadusser que mossega l'esquer i no se'n passa la... Això que en diuen estar enamorat. Estar enamorat és una de les coses que ens pot passar a tots i que ens passa tard o d'hora. Els primers símptomes d'amor no va ser amb una cançó del Serrat. No, jo crec que va ser amb una cançó del Lucho Gatija, perquè naturalment va ser el meu mestre. Més d'un científic ho ha catalogat. Jo tenia 10, 12 anys, vaja. Ell ja tenia 14, 15, ella tenia de tot i jo no tenia de res. Llavors pues, va ser un amor impossible perquè, bueno, pues, ella em mirava com un nano i jo, pues, em queia la bava cada vegada. L'amor de vegades és cruel, a vegades ens fa patir, però és un patiment que a tots ens agrada en un moment donat, no? Però és tan bonic que sembla mentida. Sempre és el primer. Bueno, jo crec que ell és un gran poeta, més que músic. Jo, per mi, és un gran poeta. Vaig conèixer l'any 66, que jo estava fent l'Emili Palma a Mallorca, i ell va anar a cantar allà amb els 16 jutges, amb el Pi de la Serra i uns quants més d'aquest moviment, i allà vaig tenir el gust de conèixer-lo. Hem crescut uns al costat dels altres, i cada un amb la seva mida ha rebut dels altres coses, i bueno, hi ha moltes, la veritat, hi ha moltes coses que se li han d'agrair amb el Joan, perquè està al costat d'una persona tan important que artísticament és d'aquesta talla, pues, lògicament t'influeix amb el que tu, amb la tasca que un fa sempre, no? I pinchamos, que... Seguimos con su pista ara. Vale, ara. L'arròs, tomàquet i de verdures collides del seu hort. La mula sua i el que roquida, i l'home tanca els ulls i somia, mentre que el sol es lleva d'un llit dels illes enlluernant. Unes velletes cap en siretes, cap a l'església van caminant, cap a l'església van caminant. Pensa en mi, menuda, pensa en mi. El primer disc que vaig escoltar, o sigui, el primer disc revelador de Serrat va ser Per al meu amic, que és treball de principis dels 70,
molt, molt orquestrat, és, té un punt molt Sinatra dels 60s, i em va deixar completament al·lucinat aquest disc. Menuda és una lletra molt xula, realment. A mi m'agrada molt quan diu i t'espolses els ocells que fan niu als teus cabells. Això, amb el temps, és la que més m'ha agradat. I al principi m'agradava molt, no et faré més tèbia al fred ni més dolç el cafè amb llet. No et faré més tèbia al fred ni més dolç el cafè amb llet. Mira, aquest matí estava parlant de Leonard Cohen, també per un documental que s'està fent, i crec que el cas de Serrat i d'aquestes personalitats molt concretes és inexplicable el perquè, no? Són gent que estan tocats per una vareta i que quasi facin el que facin sona bé o diuen coses al·lucinants. Per mi Serrat en realitat és, a part de l'estrictament musical que m'agrada, però és que és un lletrista, vull dir, sí, és dels que fa ràbia escoltar entre cometes perquè és, però com pots haver escrit això, que bèstia, saps? Sí, queda molt lluny perquè és quasi inabarcable el talent que té com a lletrista. Està tocat per la vareta d'alguna cosa. És el que diferencia els grans músics o els grans de la història dels altres, no? Nosaltres, ai, què ho diria? Bressol de vida, camins de somnis, pont de cultures. Cremen núvols, passa el sol, vertical i el món s'atura. D'alguna manera és la creació, jo crec, no? El sol és l'energia, és la font màxima d'energia, crec que la que il·lumina la vida, no? Per mi la cançó del Serrat parla una miqueta d'això, no? O jo li dono una miqueta aquest significat, no? La força creativa, el sol que passa i va cremant núvols. A més, em sembla molt maco que una persona, doncs, amb tants discos a la seva esquena, pugui parlar amb la força amb la que parla el Joan Manel del sol, no? de l'energia. Em sembla molt maco. El que sí que he volgut és fer una versió del Serrat una miqueta com a mi m'agradaria sentir el Joan Manel Serrat ara. No? A mi m'agrada molt, per exemple, quan sento el Caetano Veloso fent servir les últimes tecnologies i estan super punter i super avantguardista. No? Jo crec que les cançons del Serrat aguanten perfectament un canvi com aquest. És més, per mi, el demanen. No? I he volgut arriscar-me una miqueta i provar-ho. Jo escoltava molt el Jacques Brel. Reconec moltes similituds també entre Jacques Brel i Joan Manel Serrat. Però esclar, el Joan Manel Serrat l'entenc perfectament, el Jacques Brel l'entenc més o menys, no? Però el Serrat l'entenc molt bé. I les seves lletres realment m'han impactat molt. Al principi, quan jo no era músic, ja m'impressionava, però després de ser músic encara he vist molta més grandesa, no? La seva forma de, sobretot, d'unir el que és poesia amb música i aconseguir aquesta emoció. El sol, nosaltres el sol. Des del matí fins que s'aposta el jorn, que gira volta sense haver consol. Diuen que ells turó no es podrà mai, puig que mai més no haurà el fill en tot. Sols a la nit vençuts per la... Sóc el rapaire, compro ampolles i papers, compro draps i roba... El rapaire és dels primers contactes que jo vaig tenir amb Joan Manuel Serrat. Són cançons que potser et remeten, a mi em remeten una mica a la infància, a quan aprens a tocar la guitarra, és d'aquelles primeres cançons que t'has après i que t'has... I després, amb el temps, m'atrapa molt els personatges aquests Tom Waits guaianos, aquests perdedors, aquest senyor que va amb el sac i els nens incordiant.
El drapaire viu, el drapaire viu el dia a dia. Potser pensa en altres coses, a lo millor el que... Pensa en viure, pensa en que agafa una cosa aquí i una altra cosa allà, i és el que té importància, i a lo millor no, no... Les coses no tenen més importància que això. Aquest cada dia surt el sol, i quan surt el sol, ell surt al carrer, i el carrer li dona de menjar. I potser no va més enllà, això serà la felicitat. Vull dir, moltes de les seves cançons estan incorporades a la meva quotidianitat del dia a dia. Al llarg del temps t'has donat compte que formen part de la teua banda sonora original. A aquest nivell sí que crec que Joan Manuel Serrat és un vi de qualitat. Millora amb el temps i d'alguna manera va creant bons pozos, bons retrosabors. Quan passa el temps i... No sé, i escoltes qualsevol cançó que pot tenir 20 o 30 anys i l'escoltes 20 o 30 anys després i torna agradant-te i torna a crear-te bon regust de boca i bones sensacions. Bueno, doncs ens veurem per aquí. Ja han perdut l'olor. I després ja ho deixem perquè jo no em milloraré ni un punt. Les sabates foradades, la roba plena de pols. Contrac! I a la boca... Té aquesta cara de nen i ja diguem que ha travessat per la vida professional que, amb cara de no haver trencat mai un plat. I bueno, ja m'està bé. Nen, eh? Nen. No és altre que el seu país. Contractes! Mai! I el vi que mulla sa gola tan sols no és altre vi que el seu vi. Feu tractes! No era estrany en cap racó. For a dish and a glass of wine. Al final, amb aquesta qualitat, ell sap com en l'altre
petit nivell, jo d'altre, ell ha construït el seu propi discurs, el seu món de ser, amb aquesta dualitat. Estàs a gust, t'impedeix molt dir adéu, no tens ganes mai de dir adéu. Dius, bueno, val, ja ens veurem, escolta, i et tornes a enganxar, dir adéu. A vegades és difícil dir adéu. I altres vegades et fa respirar. Adéu, respires. Que m'hi fa pujada i me'n vaig a fer. Totes les cançons del Serrat o de qui siguin són flexibles, es pot fer versions completament diferents. El Serrat, a mi li agrada molt el flamenc, i llavors quan escriu i fa música, tira bastant cap a aquestes notes flamenques, de la seva forma de cantar, amb ell li encanta això. El temps de pluja, si tristes plou. Toni, me está muteando. Qualsevol dia al capvespre, darrere de la finestra sents. El meu carrer és fosc i tot, té gust de pot i nom de poeta. Has tret i brut fa olor de gent i té els balcons plens de roba estesa. Conserva todavía pues esa esencia de barrio, de las vecinas, de la familia, del panadero, del de la mercería, de toda la gente de toda la vida, ¿no? Me parece ese tipo de calle que tienen carisma, aunque sean feas. Yo soy mucho también de mi calle, de mi barrio, de mi gente, de mi familia. La poesía yo creo que, como la música, es necesaria en el ser humano. Y ambas cosas creo que van unidas. La música en sí es una poesía. Y si a eso va unido a letras como las que escribe el maestro Serrat, pues es un gusto y es la alegría o la satisfacción un poco de estar vivo. La motivación para que la vida sea un poco más agradable, dado cómo está todo, ¿no? Ahora empiezo a entender que la música es una vía también, no solamente para expresar tus sentimientos, cosas muy personales, cosas muy tuyas, sino también un poco el ser portavoz de muchas personas que a lo mejor no, como te contaba, no se les escucha y adquirir un compromiso con la vida y sobre todo pues tener después la satisfacción, que eso tiene que ser increíble, de cuando te mueras, que ojalá que en mi caso sea muy tarde y en el de Serrat también muy tarde, pues tener un poco la sensación de que lo que tú has aportado en la música, ese granito, sirva un poco para algo. Nadie diga que locura y esto que yo vengo haciendo. Si es pagarme yo con mi gusto, ayer caudate. Yo tengo mal.
la, la passem un altre cop o què? Perquè... Sí. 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 Mil colors, mil cares de Barcelona, la que ens ha de somiar, la que va esgarrant pocioles, la que devora les ratlles, la que volen els coloms, la que remulla la platja, la que s'enfila els turons, la que per Sant Joan es crema, la que compta per dansar, la que se'n gira d'esquena i la que et dona la mà. Ai, no, ai, no, ai, no, no. Ai, no, ai, no, ai, no, no. Ai, no, ai, no, ai, no, no. Serrat és segurament com, com per molta gent una banda sonora més que en el meu cas, que els meus pares doncs, van venir de fora, també va servir per conèixer el que era una mica la cultura catalana, la llengua catalana, a banda de també tota una sèrie de sentiments que són molt de barri, perquè el Serrat segurament és d'aquí del Poble Sec, nosaltres som d'aquí d'Hostafrancs, i jo diria que més o menys les vivències de tota la gent que són coetanis doncs, són molt similars. Tu passeges per Barcelona i, per exemple, doncs, passeges per l'Eixample o així i veus una ciutat i després, si t'hi fixes, potser veus una escala d'aquelles meravelloses que li han afegit dos pisos, aquells permisos que es donaven d'obres, aquests xamfrans tots destrossats que són de l'època, doncs, allò de, en fi, de, del senyor Porcioles. I, evidentment, doncs, veus que sí, és això, en dues línies ha definit tot sí, un sentiment, no? La que ens ha somiar i la que vas agarrant Porcioles. Home, jo de Barcelona faria de desaparèixer tipus com es fila algunes coses, però bueno. Els especuladors, per exemple. Excursió per Barcelona. Què vols? Matí, tarda o nit? Bé, clar... Matí, una excursió allò tipus... Mira, jo començaria a caminar i em diria al passeig del mar. De bon matí. Agua de luz en colores. Aleshores, hi ha tot un passeig al voltant del castell de Montjuïc que es veu al mar i jo recomano una passejada per allà perquè és interessant, no? La Parets de Gràcia és un carrer fonamental a Barcelona. És un mostrari com pot ser les Rambles, perquè de fet és una mica a continuació. Doncs és tot el mostrari humà, la natura que hi ha a Barcelona, no? I el... Bueno, natura i fauna. Bueno, llavors tens dues opcions panoràmiques de veure tota la ciutat, que és o des del Tibidabo o des de la muntanya de Montjuïc, per veure una panoràmica general. El viu-viu de la Boqueria, que és impressionant, jo crec que és el millor mercat del món. És que Barcelona en 4 hores no te la menges. Estàvem a Buenos Aires. A Buenos Aires. Hi ve un pòster del Che, que és una icona d'habitació de jove de sempre, un pòster de John Lennon i un pòster del Serrat junts, els tres junts a aquella llibreria. Jo vaig flipar i dic, hòstia, nen. Ole. La Santíssima Trinitat. Sí, nen. Santíssima Trinitat, sembla. El Che Guevara. Això crida molt l'atenció a Amèrica, perquè aquí ja estem acostumats, no? Però a Amèrica el Serrat és com un Bob Dylan, no sé com dir-te. És una... Totalment. És una personalitat magna, no? Digues? Sí, la sorcejo. Temps que estic afònic i em surt aquesta veu feble com un alè. I parlo a batzegades fatigoses. Guarda-la, aquesta. Es varen dir que el guanya temps als somnis, cal anar molt més enllà de les paraules. Si guanyéssim temps als somnis voldria dir que no ens apalanquem i que allò que volem fer i que desitgem som capaços de fer-ho, de perdre la por. El meu somni és... seguir tota la vida fent allò que m'agrada. I allò que m'agrada no és només cantar. Allò que m'agrada són moltes coses, no? Fins que cal dir-se adéu l'un dins l'altre i cadascú al seu lloc. Aquest seria l'ideal, no? La parella està l'un dins l'altre, ser dos, perdó, els dos ser un, però a la vegada saber que som dos i portar aquestes vides paral·leles de manera conjunta, però amb total respecte, no? Això és molt maco, queda molt bé, quan ho cantes és meravellós. Molts poetes ho han escrit, però la pràctica és difícil. I ho vàrem fer guanyant temps
temps als somnis i compromesos només amb les coincidències. A mi em passa molt sovint, no sé si li passa a tothom, jo sóc un bitxo raro, que estic vivint una situació i em ve una cançó al cap que fa referència a aquella situació. I em passa moltíssim amb les cançons del Serrat, no? Jo he passat uns moments molt bons amb ell, amb la seva música, amb les seves lletres, no? He après a estimar, he après a estimar la poesia, he après a escoltar música, he après a cantar, he après moltes coses amb el Serrat. Amor valent per tu, va cap on va i dura el que dura, no hi ha marges. No crec que hi hagi cap cançó del Serrat que no m'agradi. Sí, però perquè no, no leen música. Seria fantàstic que anés equivocat i que el vàter no fos ocupat. Una cançó que té com una clau, no? És tota... Comença que sembla que parli només d'una rosa que ha nascut un temps curt, un temps de tardor. Aleshores, clar, arriba un moment que li dona uns adjectius tan humans que de repent sembla una cançó d'amor. Sembla una cançó dedicada a una rosa dona, a una dona femenina, a una persona, no? Tota ella té aquesta clau de misteri que m'agrada tant, no? Dintre de les cançons, de vegades no entendre-les exactament i que te donin diversos camins per escollir, per mi és una de les més, té alguna cosa que veure amb la poètica que utilitza el Joan Manel, té molt que veure amb la seva amb que és un mestre fent certs poemes i parlar de certes coses, no? És una persona que ha anat fent durant tota la seva carrera una quantitat molt gran de bones cançons. L'alcohol em destruirà, fetge, les arnes, la pell, el fum als pulmons i els homes del cervell. Podré fullejar els meus somnis, grapejar els records i estripar-me flors i versos, jocs i amor. Però no pas aquest poema volador i petit. Gust d'amor, color mangrana, que escric pel meu. Ella em va estimar tant. Tothom deia que la millor cançó d'amor de tota la història de la música era la cançó de Jacques Brel, Nemiquet de Pa, que és una cançó meravellosa, no? Però es tindria que discutir molt. Per mi és molt més maca encara que aquesta cançó, la cançó de Serrat, de Paraules d'amor. Si he tingut la sort de poder cantar, les dones que tenen un cor més gran que els homes, els hi va molt millor que els hi diguis cantant, si ho pots fer-ho. Si no pots fer-ho, doncs, els hi dius com bonament puguis. No m'he apartat mai de cantar-li altres tipus de música, que t'estan molt bé per mi, que tot és fantàstic, però fora de l'amor em costaria cantar. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no em sabia... Quan un dia té tants anys i tanta història a la seva vida, i sobretot tanta música, doncs hi ha moments, situacions de la vida que composes una cançó, que penses en algú, que et sorgeix alguna cosa, i sempre, lògicament, no totes les cançons, ni moltíssim menys, no? Però sí, part de la vida de les cançons d'un cantant són reflexa de la seva pròpia vida. El que passa que a mi m'agradaria saber si la dona a què ell es referia
es va donar compte algun dia de que aquesta cançó estava feta per ella, no? I això m'agradaria un dia preguntar-li, Dani, aquesta cançó, qui era? I ella s'ha enterat una vegada que li va ser aquesta cançó tan irreal, tan bonica. La cançó romàntica no passarà mai, sempre la joventut que els agrada el rock and roll o que els agrada ballar a les discoteques, aquest tipus de música que no entenc gaire, determinats moments de la seva vida, que és justament quan s'enamoren, necessiten d'aquest tipus de cançó. No cantades pel Django, cantades per qualsevol, però que sigui una cançó d'amor. On és? Ella qui sap on para? Penso que el Serrat és el poeta de la nostra terra més gran que ens ha donat. Hi ha hagut molts, però el Serrat és un punt i a part. Serrat és un home molt gran.